Hola, nins i nines, com esteu? Vos contaré el conte Atrapem el monstre. Un dia, de bon dematí, la nereta que estava dormiguent, la va despertar un renou molt estrany, que feia psst, psst, psst. Ai, que deve ser aquest renou! Ai, parec que ve de davall del llit i estava tota assustada perquè se va assustar molt de sentir aquest renou tan estrany. Ui, estic assustada, jo no vull mirar què hi ha per aquí davall. Me'n vaig a demanar ajuda. Va sortir de fora i va trobar el seu amic Porquet. Ai, Porquet, estic tota assustada perquè a davall del llit senten un renou molt estrany que fa psst, psst, brrr. Què dius? Vaig a cercar qualcú que tingui molta de força. No te moguis d'aquí, ara vendrem. Se'n va anar a cercar el seu amicós, que estava allà tot forçut, traginant. Vinga, troncs de pi, que estava traginant. Oh, no te pots imaginar el que està passant. A la casa de la nereta, avui se l'ha despert un renou molt estrany, que fa psst, psst, brrr. Què dius? Què és això? Jo som molt fosforrut, però crec que necessitam qualcú que faci un renou més estrany i la pugui assustar. Anem a cercar el llop. Se'n varen anar a cercar el llop. Llop, llop! I li varen contar tot el que li passava a la nereta, que havia sentit aquest renou tan estrany i tan potent. I el llop, que estava practicant el seu crit, va començar: au! Au! Jo puc assustar, però necessitam qualcú que sigui molt llest, que pensi bé com ho hem de fer. Anem a cercar-m'ho sol. Tots tres varen partir a cercar-m'ho sol. Mussol, que no te pot fer una idea del que està passant, que a casa nereta avui de matí l'ha desperta un renou tan fort, tan raro, que només feia psst, psst, brr, banc, banc. Què dius? Què és això? Va pensar el mussol. El mussol va pensar: Sanna té un gran problema. I tots varen quedar: però què passa? Però què passa? Aquest renove només el pot fer un gran monstre. I només tenim una solució. L'hem d'anar a caçar. Prepareu-vos, aneu a cercar tot el que tingueu, que anirem a caçar el monstre. Tots varen anar cap a casa seva, a cercar tot el qual tenien, xerxes i cordes i de tot. I se varen preparar per partir cap a casa nereta. Primer de tot, hi va anar el mussol, que havia estat seva idea. Després, el llop, que tot el temps feia au, au, amb un fanalet per poder-hi veure. Després hi anava l'os, que duia un espantamostres. I després hi anava el Porquet, que duia un gambaner caça-mostres. Tots varen partir cap a casa nereta. Quan varen arribar, psst, psst, no fa sobrenou, psst, no fa sobrenou, menys si sentim. Varen posar l'orella a la porta, menys si sentien qualque renou. No varen sentir res. Oh, la sobrà menjada. En nereta, la varen començar a cridar i la nereta les va sortir pel portal. En nereta, que tens un monstre dins que teva, davall del llit. Però com ho sabeu que hi ha un monstre? I el mussol li va dir: perquè només fa aquests renous. Psst, psst, grrr, bam, bam, pom, pom, guac, uau! Oh, passau, i escoltareu. A poquet, varen pujar l'escala fora del renou. A poquet. Sos, en el seu espantamostres, va aixecar el llençol
del llit, perquè tot el renou venia de davall el llit, que feia psss, psss. Varen començar a sentir psss, psss. Varen aixecar. Oh, mare meva, quina sorpresa! Tots varen quedar riguent, perquè aquest renou tan estrany que feia era un ratolinet. I el mussol els va dir a tots: mireu de quina manera han convertit un petit ratolinet que dorm tranquil·lament en un monstre. Oh, i tots se varen posar a riure perquè s'havien equivocat de molt. I tots varen partir de cap a casa seva i varen deixar dormir ben tranquil·lament el ratolinet. I conte contat, conte acabat.